tomàquets, aquestes rajoles? 40 duros la rajola. I aquest sobre també està molt bé. El vaig escollir jo. 2.000 al metre. Tomàs! Telèfon. Tinc les mans molles. No hi sóc, eh? Barmanen, digui'm. Quin García? Té. No, ara no hi és. I aquest terra també és nou, oi? 5.000 peles al metre quadrat. Ah, doncs no surt gaire car. Això no, si no te'l paguen, surt caríssim. Cony, baulenes! Ja t'ho pagaré! Sí? Quan? No ho sé, quan. L'asseguradora no paga. Doncs quan pugui et pagaré. Era el de la nevera que diu que quan cobra. Li he dit que truqui demà. Manel, a veure quan em dones alguna cosa. Dilluns. Si el cap de setmana fa bo, sortirà molta gent amb tren i farem un bon calaix. Això si no plou. No m'estranyaria. Quan és això? No, deixa, ja està pagat. Sí, home, a sobre convida la clientela. Tu no t'hi fotis. Oi, esclar que m'hi foto. No he vist ni un duro del bar. I encara en deus mitja cuina de casa teva. No, home, noia, t'he dit que ja està pagat. Bé, adéu. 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 Et deixo això aquí, eh? M'han donat la major que hi havia. Però què? Carnisseria Pujades, digui'm. You like this, don't you? Yes. I like something else, too. Is it for a gift? Yeah, for my sister, for her house. Well, wait a minute. You like this, don't you? Yes, I do. It's nice. How much is it? Well, for you... Nothing. You can have it. Why? But you have to do me a favor. You're very nice. Could you keep this for me? I'll be back for it real soon. Yes. Well, thanks. Gracias. A tu. Bien. Així avui ja no vens a dormir. No. Però si encara ho tens tot a casa. No, ja m'ho he endut. Quan? Doncs aquest matí. M'ha ajudat el germà de la Lluïsa amb la furgo. No sé per què ho has hagut de fer d'amagat, eh? No ho he fet d'amagat. He preferit que no hi fossis al davant. Per què? Doncs em sembla que és millor així. Ja. Millor per totes dues, eh? Aniràs de bòlit. Esther, una casa s'ha de netejar. S'han de fer els vidres, s'ha de rentar la roba. Mare, ja ho feia a casa, això. Sí, però hauràs de mantenir-te bé, has de pagar el pis, no? Tinc el que em pagues tu per estar-me a la botiga. I les nits de divendres i dissabtes treballaré en un pub. En un pub? On? En un pub. Mira, no tindràs prou diners. El pare m'ha dit que em passaré uns diners cada mes. El Robert és un... Sabia, per què ho he dit? Sí, i quan estudiaràs, a veure? Doncs els dissabtes i els diumenges a la tarda. Sí, hola, què vols? Mocadors així de vestir, entenc? Sí, ara te'ls ensenyo, eh? Ei, almenys vindràs a dinar a casa, oi? No, de moment no. Tot nou. Terra, sostre, parets, màquines... Doncs ha quedat molt bonic, eh? Molt acollidor. Sí. Què li poso? A veure, posi'm un cafè amb llet i un croissant. Molt bé. Esperi, tens saïmades? Sí. Doncs posi'm-ne una. Què vols? Vull parlar amb tu. No tenim res a parlar, tu i jo. El Baulenes ja ha cobrat. No n'has de fotre res. Jo et puc ajudar a pagar-li el que li deus. Vols que en parlem, sí o no? Fes un cafè amb llet i una ensaïmada. Seu allà. Posa'm una canya, sisplau. S'ha fet malbé la...
Una mitjana, doncs. Seu. O sigui que estàs entrampat, eh? Gràcies a tu. A mi? Qui ho va muntar tot perquè no em donessin l'assegurança? No te la van pagar perquè no era legal. Ja. Què vols? Què t'han costat les obres? No n'has de fotre res. Amb màquines i tot, què? 4 quilos? Què vols, Rosa? Ja saps que vaig darrere el teu bar. Si em passes la concessió, et dono 2,5 milions, trinco ara mateix. I em faig càrrec de les obres, és clar. Agafa-ho, Manel, no siguis burro. Tu no tens feina avui o què? I què fotos em quedo sense el bar? Eh? Perquè... El que em porta el peix necessita un encarregat al magatzem. Li he parlat de tu i se't quedaria. I per què m'hauria d'agafar? Perquè li interessa estar bé amb mi. Gràcies. I el Tomàs, què? El teu fill ja és prou gran per espavilar-se tot sol. Què vols? Tenir-lo al bar tota la vida? T'estic fent un favor, Manel. Ningú no et farà l'oferta que t'estic fent jo. I és millor anar-se'n amb 2,5 milions a la butxaca i una feina assegurada que no pas pelat com una rata i empaitat pels creditors. Aquí porto els papers que has de firmar. Ho tens tot preparat, eh? Si no ho agafes és que ets idiota. I et faig un taló de 500,000 ara mateix, si vols, i així calmes el Baulenes. Cony, espera't. Deixa-m'ho pensar, no? El faig o què? He de parlar amb la Teresa. Ni jo ni ningú no té gaire temps per perdre, Manel. I el de la peixateria vol saber si compta amb tu o no, perquè si no se'n buscarà un altre. Que no et puc anar oferint feines tota la vida. T'he dit que n'he de parlar amb la Teresa. Cony, ja era hora. Des d'aquest matí que no tinc ni gota de cervesa. Va, ajuda. No, però m'han dit que no ho deixi si no em paga el que es deu. Però com vols que et pagui si no tinc res per vendre? Mira! Trinco, m'han dit. Si no... Què deu aquest home? 27,500. Tomàs, agafa els bidons. No toquis res. I tu espera't. Vine un moment, Tomàs. No sé com es diu, però és el llibre aquest que ha guanyat el premi de la sonrisa vertical. Tu nombres que tenen l'aigua? Això. El tinc aquí. Muga. Te l'emblico? No, així ja m'està bé. Quan és? 1900. Molt bé, gràcies. Gràcies. Què passa? No, que li deuen estar demanant els papers. L'Estrès se'n va avui, ja. Sí, ja ho sé. A casa teva? No, ara és casa seva. Sí, però si tu no li haguessis deixat el pis, no se n'hauria anat. Mira, Glòria, ja n'hem parlat moltes vegades. És millor que sàpigues on va, que no que estigui a qualsevol lloc. Ja, però... No, si... perdona, aquesta és la primera. La segona és que la noia ja és grandeta i que els fills se'n vagin de casa és llei de vida. Quan te'n vas anar, tu, de casa? Quan em vaig casar. Doncs jo me'n vaig anar quan tenia 18 anys. Però tu eres un progre. Glòria, va. No, senyor, li has deixat el pis perquè si no el perds. Ella te'l paga i tu, quan vulguis, pots tornar. Mm? Ets... Tanta por et faig. Ui!
Ho saps prou. Gràcies. Molt bé, gràcies. Què passa, què passa? Que no deu tant més papers. Aquest, si l'agafen... Clar que sí, ja t'ho vaig dir. Però te'ls tornaré de seguida, eh? T'ho juro. No passa res. Quants en vols? Quants en tens? Unes 60. Eren per la moto, oi? Sí, però és igual. 25, per pagar el de les cerveses. Segur que no en vols més? No. Tomàs, Tomàs. Vull que sàpigues que això que fas no ho oblidaré mai, eh? Va, Manel, no et poses imbècil, tu, ara. Et deixo la pasta i ja està, no cal que... Doncs va, corre, que fots aquí encara! Ui, què és això? Què? Espera't un segon, que ara cobraràs. Sí, home, aquest cobra, i jo que... Tu ets un amic. I com que sóc amic, em foti, oi? T'he dit que dilluns, no? Doncs dilluns. Dilluns? I si plou, què? No, cobra. No, me no, deixa't. T'he dit que cobris, Manel. Escolta, hauries de fer cas a aquesta dona. Tu sol no te'n sortiràs. Parleu-ne de pressa amb la Teresa, que avui mateix vull una resposta. 2,5 quilos. T'aixugo els deutes de les obres i t'aconsegueixo una feina. Si no ho agafes, és que t'has begut l'enteniment. Que també podria ser. Regional, destinació, Sant Andreu Comtal, via 2. Via 2. Yes, but not here. Where? At the station. A blonde girl so tall has it. Her name is Laura. Why? Are you mad? It was full of cops. Laura. Where in the station? Near the bar. Molt. Però perquè... Per la casa nova. Ei, me'n vaig, però ens veurem, eh? I podràs venir-me a veure sempre que vulguis. No, ja ho sé. Mira que maco. No et fa cosa anar-te'n a viure sola? Ho fas per l'Eduard, oi? Com per l'Eduard? Que no t'agrada que visqui a casa. Oh, per mi que visqui on vulgui. Per què ho dius? Com que abans havies estat enamorada d'ell. Jo, de l'Eduard? Però tu ets imbècil o què? No, no, si no ho sé. Què va? Sí, no sé, potser sí, una mica, suposo. No, i per altres coses, i per... Faig ben fet, oi? No ho sé. Però si no, tornes i ja està. Tornar? No, no puc. I que no? Jo me n'he d'anar a casa, que havia quedat amb l'Esteve, però no ve. Truca'l? No, que és per al seu pare. Potser és al bar. No ho sé. Que t'ha dit res més, Elian. Que senyora de Barcelona. Per què no l'escrius tu? No, perquè ja ho fas tu. A més, jo només li parlo de música. Ai, aquest paquet... Me l'ha donat una mà d'aquells que venen coses. M'ha dit que li guardi. Dóna-li. Laura! Què? Laura! Moltes gràcies, era de bo, m'encanta. Ai, que ets guapa. Jo no volia dir, però l'amo m'ha dit que si no pagàveu... No passa res, tu fas la teva feina i ja està.
Està fotuda la cosa, oi? Demà molta pasta. Ei, Tomàs. Ei, ja està, no? Ja ens veurem. I a veure si s'arregla la cosa, tu. A veure. Pere, per mirar de treballar a la companyia de mecànic, què hauria de fer? Que vols deixar el bar? No, és que hi ha hagut una oferta molt bona de la Rosa i... De la Rosa? Em sembla que el Manel se'l traspassarà. No, home, no. Què coi se l'ha de traspassar? No, sí, la cosa està fotuda. Què hauria de parlar amb el Departament de Recursos Humans? I què farà el Manel? No, la Rosa ha dit que li ofereix una feina. Una feina? Quina feina? El Manel no pot deixar el bar. Què s'ha cregut? Ei, Manel. Ei, Esteve. Escolta, que has vist la Laura? Se n'ha anat a casa seva. Està una mica emprenyada amb tu, em sembla, eh? No li agrada esperar a la Laura. Gràcies. Perdó. Perdó, perdó. Dolenta no n'és l'oferta. Ah, a tu et sembla bé que deixem el bar? Manel Garcia, a mi el que no em sembla bé és que deguem els diners que depèn. Que el Baulenes es passi el dia aquí fent mala cara i que al final ho perdem tot. I per què ho hem de perdre tot? Per què no ens en podem sortir? Perquè per més diners que fem no podrem pagar les obres i els proveïdors. Cony, podem demanar un crèdit? Aquest matí he anat a la caixa i m'han dit que no. A veure si encara haurem de demanar diners al Tomàs. O sigui, que tu li traspassaries el bar a la Rosa. Ostres, Teresa, però si és culpa d'ella que estiguem fins aquí. És culpa seva i ara ens en ofereix la solució. És molt llesta. I a més... A més què? Potser està bé que el Tomàs s'hagi d'espavilar i buscar una altra feina. Quin mal hi ha que s'estigui aquí? Està bé que els fills se separin dels pares i que s'espallonguin tots sols. Ah. Què vols tu també, que se'n vagi de casa, com l'Ester? Algun dia haurà de fer, no? Manel, és millor que acceptem l'oferta de la Rosa. Hola, Teresa. Fes-me un cafè. Us ha dit el Tomàs que deixeu el bar? Sí. No fotis, home. No pot estar tan fotuda, la cosa. Ferreteria El Pont, digui'm. Ester, escolta, és que no vaig pensar dir-t'ho. La clau aquella de pas que hi ha a la dreta, te'n recordes que te la vaig ensenyar? Doncs no la deixes oberta del tot, perquè si no la nit fan soroll les canonades. Eh? Molt bé. Ah, i si hi ha alguna cosa més, em truques. Millor que em truquis aquí que no a casa teva, si no la Glòria... No és casa meva, és casa teva. Ja m'entens. Escolta. Què? Tu conserves una clau, oi, de casa teva? Casa teva? Sí, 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 la tinc aquí. Per què? No, que... Que si mai has de venir, doncs que m'agradaria que m'avisessis. Diguem que ja no és casa teva, no? No, esclar, no, ja pensava fer-ho, sí. No, a més, no hi aniré mai, no. Ah, no, ho deia per si no estic vestida o estic amb algú. No, clar. Però encara que visqui pel meu compte, si voleu, quan tingueu el nen, us pot fer algun cangur. No tens feina a la botiga? Ai, a la mare? Sí, però és que em sembla que se'n volia anar a casa.
Què passa? Nena, fa 10 minuts que truco, eh? Jo què? T'he esperat més de mitja hora a l'estació? Estava tocant. Porta les fotos, a veure. Hi vas. Vaig. Sí? Hola, que hi ha la Laura? Sí, sí, passa. Laura, hi ha un noi que demana per tu. Hola. Hola. Que esteu sols? Sí. Què vols? Qui ets? No, que vinc a buscar un paquet que t'ha donat el Diao. El Diao? Sí, un home oriental, no t'ha donat un paquet? Ah, sí! Doncs el vinc a buscar. És que m'ha dit que el vindré a buscar ell. Ell... ja, però és que ell no podia venir, llavors m'ha dit que si jo podia... On el tens? És que tinc una mica de pressa, saps? M'ha dit que el vindré a buscar ell. Sí, ja, però me l'hauries de donar a mi. No el tinc. Va, dona, no et facis la... On el tens? On l'has ficat? Tu, que no l'has sentida, que t'ha dit que no el té. Què són aquestes fotos? On el tens? On és el paquet? Té. Per què les vols? Què passa? El burro del Manel, que es vol traspassar el bar. Tan malament estan? Mm. I què vols? Que els deixem diners? Sí, però amb el que hi ha aquí... L'Eduard ja t'ha tornat aquells diners que et devia, oi? Sí, però eren d'aquell compte meu, són a la meva llibreta. No, ja. Vols que la vagi a buscar? Va, digues, com es diu? Esteve. Esteve! Torna aquí o li faig mal. T'he dit que la deixis estar. Va. Que vols que li trenqui el braç, imbècil? Deixa-la, Laura. Deixa'l que li veig que em trencarà el braç. Que no ho sents? Vols veure com li trenco el braç? Ets burro o què? Llença-la al sofà. Ja està, deixa-la. On és el paquet? No ho sé. Qui és? No ho sé. Tu, seu. Laura? Mare, vés-te'n, vés-te'n! Què passa? Tranquil·la, senyora. No passa res. Manel. Sí, un moment. Que no, home, que no, que vosaltres també els necessiteu, els diners. No. Mira aquest. Moltes gràcies, Pere. Però no veus que és el mateix que els deguem al Baulenes o que te'ls deguem a tu? Però a mi i a la Fina ja ens els tornareu quan pugueu. No, Pere, gràcies. Però saps què? Potser fins i tot és bo que deixem el bar. Que el Manel tingui una altra feina, que jo em posi a treballar. Com? Tu et posaràs a treballar? Tots haurem d'ajudar, no? I de què treballaràs? Ja buscaré alguna cosa. Què cony has de buscar? Dona. Segur que no els necessiteu. Coi, que et dic que no. Queda-te'l. Hem quedat que ja n'hi havia prou de bar, que et convenia una feina menys esclava. Sí, té. La Rosa ens fa una bona oferta. Com podeu traspassar el bar a la cabrona de la Rosa després del que us ha fet? Em sembla que el cap d'estació no s'hi hauria de ficar, en això. Deixa-la aquí. Seu. Qui hi ha a la botiga? L'Ester, la meva altra filla.
qui li digui que vingui, que porti el paquet. I deixaràs la Laura i te n'aniràs? M'ho jures? Senyora, jo no vull fer mal a ningú. Només vull el paquet. El que passa és que tot s'ha... Vigili el que diu, eh? Que no sospiti res. No, no. No, el que passa és que la mare s'ha pres malament i fa tots els possibles perquè no me'n vagi de casa. Sí. No, si està buida la nevera, no sé ni si està connectada. Ah, un bocat aquí al bar. No, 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 no. Primer deixa'm-hi acostumar i després ja veurem si fem una festa o el que calgui. Segur, sí. Ai, no, se n'ha anat cap a casa. Sí, una mica mosca sí que ho estava, però... Apa, burra! I tant! No sé, ja ho veuràs, si no, ja ho veuràs. Va, tu, que m'has fet entrar una gana, moro. Adéu. Sí, adéu, adéu. Ei, sobte un moment, sóc al bar, que no et fa res. Quan ho pagaries, això? Una meitat ara, quan ens posem d'acord amb un taló. I l'altra meitat, la setmana que ve. Ei, quina pelada! Oh. Em fas una altra pelada de salxitxa d'aquella? Sí, ara. Eh? Què fot la Rosa aquí? No, que ens traspassem al bar. No foquis! Per què? 2,5 milions és una ganga. No, i les obres? Paga les obres. Continua sent una ganga. El Baulens ens fa preu d'amic. I aconsegueixo una feina pel teu home. No ho diu, això, aquí. Com vols que ho posi, això, aquí? Llavors? Llavors què? Sí, aquí m'assegura que això es complirà. Us en dono la meva paraula. Ja sé que per tu sóc una mala puta, Teresa. Però em deixo tallar un braç abans de faltar la meva paraula. 2,5 milions són molt poc. És el que hi ha. Ja estàs d'això? Seu. Quants diners vols? Vols un altre? No, porta'm una... Sí, una altra. Conserva Salgado, digue-me. No siguis burro, sóc el Pere. Què vols tu ara? No li traspasseu el bar, Manel. L'estació amb la Rosa serà un infern. No, i em sembla que ja no hi ha res a fer. Entre tots us ajudarem a pagar, però no te'n baixis, coi. Què fotràs sense el bar? Jo què sé. No, diu que m'aconseguirà una feina en un magatzem de peix. No veus que fotràs pudor tot el dia? I a més, aguantaràs 2 dies, tu, amb un paio per sobre teu. Quants anys fa que no reps ordres de ningú? Deixa'm. Pere. Em sembla que no t'hi hauries de ficar, tu, en això. Teresa, no veus que el mates el teu home si el treus d'aquí? Moltes gràcies, Pere. Adéu. T'agafo una aigua? No, no, deixa, agafo. Esther, tens la teva mare al telèfon de la botiga. Ai, què vol, ara? No sé, diu que és important. Sí, tot és important, avui per ella. Escolta, que el Tomàs m'ha de fer una atrapada, digue-li que ara la truco. No, no, jo no li he de dir res. Ei, fes mal, eh? I una aigua. Ara vinc. Esther? Què passa? Hola, maca, escolta. Què? Mira, a la Laura un home li ha donat un paquet. Sí, i què? Doncs que li ha dit que el vindria a buscar, però ara ha trucat que el vindria a buscar aquí, a casa. Ha trucat a casa? Sí, i tu l'hauries de portar cap aquí. I em quedeixo a la botiga? Mare, jo volia anar cap a casa meva, ja ho saps.
Esther, agafa el paquet i vine, sisplau. Escolta, el dono a l'Eduard i que te'l porti quan plegui, eh? L'Eduard? No, a l'Eduard no li donis, eh? Per què no? Què passa? És tan important. Sí, tanca i vine! Escolta, i per què no ve la Laura si és tan important? Perquè la Laura no es troba bé. Què té? No res, que li ha agafat un mal de panxa. Oi, que me'l portaràs de seguida, Esther. Que sí, escolta, et deixo que hi ha un home, eh? Deixa'm veure l'altre. Sí. I Eduard, diu la mare que portis això a casa ara mateix, eh? Espera. Un moment, eh? Com que li porti? Per què no m'ho ha dit a mi? No, diu que li porti jo, però és que jo vull anar a casa teva, a meva. És que he d'endreçar les coses i instal·lar-me. I què és això? Però ho vol ara. I ha de ser ara? Sí, diu que sí, que és important. Jo no puc ara, Esther, tinc feina. Ai, no sé quina història us porteu vosaltres. Va, ara plego i li porto. Gràcies. Escolta, si no et fa res, me les enduc i demà et faig un truc, eh? Va, corre, que ja ha arribat el Baulenes. Què fas? Dóna'm. Bé, escriu. Quina xifra hi he de posar? 2.875.000. 2.000.000? Tant us donarà la Rosa? La Teresa que en sap molt. Va. Gairebé 3 quilos, tu. No està malament, oi? T'equivoques, Manel. No m'equivoco. Estic tip de bar i d'estació. Em convé un canvi. Quan ho deixeu? Dilluns. Dilluns que ve ja... Mira'm els ulls. I tu em malies els ossos perquè jo me n'anava a central. Coi, no és el mateix, Pere. Jo estic fins al coll. Mira'm. De debò vols deixar el bar? No, no, esclar que no ho vull. Com vols que ho vulgui? El que passa és que aquesta mala puta de la Rosa ens ha enfonsat. I quan t'enfonsen has de salvar els mobles, no? I ja està, ho entens? Ja està, prou! Quanta estona ha passat? Res, 7 minuts, però és que ha de tancar la botiga i potser tenia algun client. Torna-li a trucar. No, ara vindrà. Té clau de casa? Quan arribi la seva filla no vull coses rares, entesos? Jo no vull fer mal a ningú. Tinc pipí. Calla. He dit que tinc pipí. Doncs t'aguantes. No puc aguantar-me. I tant que pots. Esteve. Era una aigua, oi? Sí, no, que la mare... Res. On vas? M'instal·lo a casa d'Eduard. A partir d'ara, casa d'Eduard és casa meva. Doncs ja està. La cosa de les obres ja han quedat d'acord, eh? I el primer taló no ens el fas? Hem dit que quan firmessis. Catalunya Express, destinació Tortosa, ha fet la seva entrada per la via 2. Propera sortida d'aquí a 5 minuts. Atenció a tots els passatgers. Però on s'ha de firmar? Els recordem que l'estació... Aquí baix, i fes una mosca a aquestes dues pàgines. A què? Firma les tres pàgines. Thank you.
Té. Ja esteu aquesta merda de bar. Ara fes el taló. Aigua. Doncs ja està. És el millor que podies fer, Manel. Tu calla. Dóna'm un cafè, Tomàs, sisplau. Un moment. Què fas? No ens el traspassem. Com que no? Això ja està firmat. Dóna'm-el. Que no, Manel. No. Ja l'has sentit. És ell qui mana. Però, com però, que no? Ets boja, Teresa. Sí que és boja. No, no ho és, no. Sí que ho som, Manel. Uah! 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 Què fa? Imbècil, aquest nano se la busca. És ella? No ho sé, és l'ascensor, pot ser un altre veí. Millor que sigui ella, encengui els llums. Au! Au! Tranquil·la. Glòria? Anem-ho jo perquè l'Ester... Què passa? No passa res. No es mogui. No, Eduard, no, no passa res. No li vol fer mal a ningú. Tranquil·la. Ha portat el paquet? Sí. Què fa amb la Laura? El paquet. Deixi la nena. La deixaré quan em doni el paquet. Dóna-li! Deixi-la aquí. Aquí. Deixi la nena ara. Vagi, senyor. Va, cony, aparta't! On és el paquet? Això és guix! És el que hi havia a la botiga. Què n'has fet, eh? Què n'has fet? Com m'han donat aquest senyor? Deixi-la! On és? No et moguis! Vés, cap allà. Vés. Assegureu que li faig a la nena si no em doneu el paquet. Ho vol fer? Deixi-la! Ei, el tinc jo, el paquet. L'he deixat a l'entrada. Però què has fet? Aquest cotxe hauria pogut matar la Laura! El vaig a buscar? Vés a buscar-lo i vigila el que fas, eh? Si fas el burro, li faig mal a la... Au! Tranquil, tranquil, no passa res, tranquil. No passarà res, eh? M'està fent mal. On és? És aquí. L'agafes tu o el dono jo? Tu, va. Què fa el gos allà? Estava histèric. No coneixien de res, vostès? No. I l'havien vist mai a l'estació, ni res? No. Però el reconeixerien una foto si el veiés? I tant. Us fa mal o no? Una mica. Li han fet una ràdio i no li han trobat res. Laura! On és la mare? Estàs bé? Està bé, la mare, està bé. Ara estem esperant a veure...
El marit de la senyora Canales? Sí, sóc jo. Pot venir un moment? Sí. Com et trobes? Feia molta por. Ai. Si em necessita, m'avisa amb aquest timbre. Em sembla que té visita. Ja pot passar, ja. Com estàs? Ja t'ho han dit, oi? Ara, la metgessa. Era un nen. El més important és que tu estiguis bé. Ja, però em feia molta il·lusió a mi. I a mi? Com està la Laura? Bé, bé, bé. Ara li he mirat el braç i no hi té res. Li hem posat una mica de pomada. És fora, a mitja estació. I l'Ester, ja li heu dit? També és aquí. Sí. Vols que els digui que passin? Sí. Quina pena, eh? No passa res. Què fas? Ara els digui que passin. Bé, bé, està bé. I el nen? L'ha perdut. Ostres. Diu que, si voleu, podeu pujar, eh? Vols dir que tanta gent no? No, no, diu que pugeu. A quina habitació està? A la 412. Sortint dels ascensors a la dreta. No vens? No, ara pujo. És que he de fer una trucada. Oh, no.